Estem al Congrés d'Unió, això acaba de començar, són les 10 del matí. Voldria fer notar que l'auditori del Melià Sitges no està ple del tot, hi ha cadires buides. Ja saben que les males llengües deien abans que si volies tenir un càrrec, el que havies de fer era fer-te d'Unió. Aquí un detall important. Ells creien en allò que feien i van dedicar una gran part de la seva vida a una democràtica Catalunya. Ara està parlant el secretari general i conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí. Aquí tenim una de les joves promeses d'Unió de Joves. No, ja no el deixaran entrar, vostè. Està aquí camuflat malgrat que és periodista. I a més, lligar aquest tema amb la crisi del país, amb la separació del partit, separació del país, que això no correspon en aquest moment. Un projecte nacional és un projecte comú de tot el país, també de la gent que parla en castellà, i jo ho dic constantment, i per tant s'hi pot afegir el que vulgui, un nou país que hi cap tothom per tenir més prosperitat i més justícia social i sobretot més. Ara ens han dit que el senyor Josep Maria de Valldabaal està fent declaracions. O sigui que anem a veure què diu. Està aquí. Arribem tard, com sempre. Hem acabat de dinar. Unió ens ha convidat els periodistes al restaurant El Viver amb magnífiques vistes al mar. Menú: amanida, pica-pica, i paella regada amb cerveseta o amb vi blanc. La veritat és que hi havia una certa expectació per si venia el senyor Josep Antoni Duran i Lleida. No ha vingut, però ens ha acompanyat Marta Llorenç i algun altre dirigent com el senyor Josep Sánchez Llibre. I ara tornem al Congrés. Només un detall important. El Congrés d'Unió, el 25è Congrés d'Unió, se celebra a l'Hotel Melià Sitges. Està gairebé damunt de Cala Balmins, la cala nudista per antonomàsia de Sitges. No sabem si això influirà en la transparència del partit i fins i tot del govern de la Generalitat. Senyora Èrica Casajoana, sí. He sentit el senyor Duran i Lleida com deia que el senyor Artur Mas li havia consensuat tots els nomenaments. A vostè ja li dic que no la faran res, perquè no l'he vist aplaudir el discurs. Confessi. Que és que hi ha un control polític sobre... No, hi ha llibertat de premsa encara i que duri. Està aquí com a convidada. Soc candidata a la llista de Vila de Badal. Sí, ho sé. Però no és compromissari. No és per qüestions... Mà negra? No. Control de la direcció, de l'organització? No, qüestions tècniques i de terminis que despiste, no. Escolti'm, i com ho veu? Fa alguna travessa sobre el resultat? Impossible saber-ho perquè no ho sap ningú, ni tan sols la direcció del partit actual. El vot és secret, la consciència de cadascú ho sabrem demà. I vostè creu en els miracles? No. Aquí l'objectiu no és guanyar, perquè no seria un objectiu realista. L'objectiu és influir en l'agenda del partit, introduir unes idees, introduir un debat, potser crear a la militància la idea que els mandats no són per sempre, que 30 anys ja són prou, 34 encara seran més que 30. Es tracta d'introduir unes idees a l'agenda. No, guanyar no és un objectiu realista. Vostè creu que Unió és un partit molt personalista en aquest sentit? És una pregunta, no una afirmació, jo faig de periodista. Personalista en el lideratge, o sigui, nosaltres som personalistes des del punt de vista d'humanisme. Hi ha la manera de dirigir el partit, no? El que deia ara, 30 anys... Els resultats són els que són. L'opinió pública majoritàriament identifica Unió amb Duran, això no és casualitat. Nosaltres advoquem per una participació més de la base, fins i tot dels simpatitzants. Una limitació de mandats també ajuda, que s'eviti identificar excessivament persones amb institucions. Advoquem per separar càrrecs del partit amb càrrecs orgànics. Ho deixem. No. Són gairebé 2:15 del vespre. El Congrés ha entrat en aquella fase de cansament en què els compromissaris comencen a sortir gairebé en desbandada. Mentre Ramon Espadaler, el president del Consell Nacional, ens està fent una roda de premsa, a la qual, com poden veure, no presto gaire interès. Xavier Ribas, E-Notícies, Congrés d'Unió.